Bueno, setmana, comencem la setmana pues, pues com tothom sap, després de fer un, crec que un bon partit contra el Madrid, però pues, perdent aquesta opció de jugar a la Copa, amb el que pot suposar això a nivell de descensís, però crec que a mesura que avança la setmana, cada vegada pues, estem en una situació més normal i l'equip entrena bé i es prepara bé per jugar pues, a un camp molt difícil davant d'un rival que té poc a veure amb el rival que va vindre fa pues, poc més d'un mes i mig aquí al Congost. No? Tenim algun problema durant la setmana, amb Ryan avui ha completat el primer entreno de tota la setmana per unes molèsties, en Guillem Jou segueix amb els seus problemes al peu i no ha fet cap sessió amb l'equip, però bueno, algo que portem ja en les últimes setmanes i que portem el millor que podem. I ens preparem per anar a Lugo, davant d'un rival que ha canviat, al igual que també hem canviat nosaltres envers aquell partit amb l'arribada en Subsic i de Cori, ells han canviat amb l'entrada a l'equip que els ha donat molta energia de Sal Barco, jugador que coneixem bé i que els hi dona caràcter i els hi dona punts importants en molts moments d'aquests últims partits, amb l'arribada d'un jugador americà nou amb la línia exterior que també els dota de més versatilitat i pues, d'un altre jugador amb molt de nivell, i canvien pues, la figura d'en Jerome Jordan, que se'n va a Andorra, per un pivot com Dragicevic, que els hi canvia una mica també l'estil perquè juguen moltes vegades amb dos pivots amb capacitat de llançament de tir exterior, ficant Alec Brown moltes estones al 5. Un equip que quan va venir aquí no vam veure un partit maco ni d'ells ni nostre, però que ens ho van posar molt difícil i la seva dinàmica era dolenta, era de derrotes, i que ara han canviat totalment. Crec que porten 4 victòries dels últims 6 partits, guanyant a equips força importants i jugant un molt bon bàsquet, com ja estaven fent. Jo crec que ja és un equip que ja estava jugant bé, però que li faltava pues, pues això que et donen les victòries. No? Llavors pues, anem a Lugo, un camp dels complicats, similar a l'ambient al que ens trobarem amb el que vivim aquí al Nou Congost i bueno, preparats per fer un bon partit, perquè si no fem un bon partit, com dic sempre, no tindrem opcions de victòria. Sí, bon dia. El primer dia de la setmana encontraste el equipo muy tocado con el tema de no llegar a la final. Bueno, tristón, sobretot el primer dia, no? Nos hacía ilusión a todos y evidentemente a los profesionales pues jugar una competición como esa les gusta, ¿no? Y bueno, pues toda la ilusión y el cariño que nos ha transmitido también la gente, pues también te afecta, ¿no? El no ir. Y entonces, pues bueno, evidentemente el inicio de semana al margen de la derrota, pues tenía ese premio y nos, bueno, hacía que el equipo estuviera triste, aún sabiendo que veníamos de jugar un muy buen partido. Para mí el mejor partido que ha jugado el equipo aquí en el Nou Congost, ¿no? Nos faltó acierto, pero en un partido en el que dominamos aspectos del juego que son muy difíciles de dominar contra el Madrid, que conseguimos hacer 15 o 16 lanzamientos más que ellos. Bueno, tuvimos el premio de jugar un buen partido, pero no tener la recompensa ni de la victoria ni de la clasificación para la Copa. Pero bueno, esto es deporte profesional y van pasando los días, el equipo se centra en el trabajo y yo creo que estamos bien. El Joe está para jugar y el Tulson, ¿cuánto te las molestias? No, el Joe no está para jugar. I el Ryan té molèsties de, bueno, amb el partit va tindre una sobrecàrrega a la zona de l'adductor i no es troba còmode, però bueno, avui ja et dic, no ha entrenat tota la setmana, avui ha entrenat, esperem que demà no tingui problemes per jugar. Però jo viatge igualment, sí. Em portes, te'n portes algun altre vinculat? I ja que com ho va prevenir? Bueno, entró en la convocatoria del último partido, pero no había entrenado ninguna sesión completa con el equipo. Esta semana ha entrenado ya con regularidad y bueno, pues ya es uno más de la plantilla. Bueno, sembla que serà l'últim partit de Dragovic, com veus per la feina que ha fet, i està sonant ja un nom d'un substitut, no? Si saps alguna cosa, pots confirmar-ho. Evidentment, algú sé. El que pugui passar o no pugui passar, però el que sí que sé és que el Drago des del primer dia fa una tasca perfecta amb nosaltres
i que demà serà molt important per intentar aconseguir la victòria. I a partir d'aquí, com va passar l'última vegada que acaba el contracte, doncs diumenge doncs tindreu notícies del que passarà. Estic molt tranquil amb el treball i amb la personalitat d'un jugador que ens està donant molt. No tens cap dubte, coneixem-lo, que el tio estigui motivat i que doni el màxim? Cap ni una. Setmana que ve, bueno, demà comenceu a segona volta, amb, potser a casa partits amb rivals més directes, no sé si m'afronteu. Bueno, això tot depèn de com tu mires. I el que no farem és mirar el calendari. El que miro és el partit de demà, que és contra Breogán, de fer un bon partit, i si fem un bon partit segur que tindrem opcions de victòria. A partir d'aquí doncs vindrà el següent, que serà València, vindrà Unicaja, vindrà una aturada estranya i llarga i d'aquelles que mai saps com afrontar-la, però que crec que l'hem d'utilitzar perquè ens vingui bé per assentar l'equip, per afrontar doncs els tres últims mesos de competició, en els quals doncs, si és, hi ha aquests 14 partits amb 8 partits de local i 6 de visitant. Però no mirem gaire el calendari. La Lliga està molt dura, la Lliga donarà moltes sorpreses, la Lliga ara començarà a oferir, que ja està oferint molts canvis de molts equips, no com els nostres, que són per diferents circumstàncies, però equips que, bueno, pues que van apretats i que volen sortir de situacions en les que estan. Estem davant d'una segona volta maca per l'espectador i de patiment per molts professionals. Bueno, nosaltres esperem patir, però disfrutar-la. Més preguntes?